Nosaltres som uns alumnes de l'Universitat d'Igualada, ell és el Josà, jo soc l'Enric i el nostre professor és el Pep Romero. I ara el meu company us explicarà el nostre projecte. Primer de tot vam fer un motor elèctric que consisteix en que els electrons passen pel cable, van a l'escombreta, passen pel col·lector, giren al voltant de la bobina i generen un electroimant que interactuaran amb els imants. Llavors surt generant un circuit. Ara explicarà l'estructura que vam fer. Primer de tot vam ficar això aquí verticalment i el projecte aquest està fet amb fullola, una xarxa de ferro, un llistó de fusta i tot això està enganxat amb cola de fusió. Esperem que us hagi agradat.